president de la Federació, bon dia, alcalde de Sabadell. Vostès, els polítics, són realment capaços o seran realment capaços de reaccionar davant del descrèdit creixent de la política com el darrer baròmetre de la pròpia Generalitat destaca avui? És una pregunta complexa, però li diré, sincerament, quan la majoria dels polítics siguin els protagonistes, segurament sí. El que passa és que es converteix en protagonista aquell polític que no fa bé la feina i, per tant, pot ser complexa. Ara, confio plenament en això, amb el reconeixement del treball que fem la immensa majoria dels que representem la confiança dels ciutadans. Doncs abordem un dels casos cabdals de la política d'aquests darrers dies, a partir del plantejament que fa l'Ajuntament de Vic amb totes les seves conseqüències i tot el debat que s'ha obert. Com vostè sap, l'advocacia de l'Estat feia un informe que ahir l'Ajuntament de Vic deia que acatava però que no compartia. Li deia a Vic, com li podria dir a qualsevol altre ajuntament, el seu, per exemple, o qualsevol, o tots de la Federació Catalana de Municipis o de l'Associació Catalana de Municipis, que vostès, els alcaldes, han d'empadronar a tothom només amb el passaport, amb el document d'identitat, sense necessitat de visat en el cas dels extracomunitaris. Els problemes, però, són molt diferents, depenent de si les localitats tenen un índex baix o molt alt d'immigració. El cas de Vic és més d'un 25%, hi ha altres municipis que vostè coneix sobradament que el depassen també. Sobre tot això, l'alcalde de Vic, ahir, després de la reunió del seu govern en aquest programa, deia això. Vaig demanar ahir que es faci un acord municipalista global, però de veritat. Sé que és un pacte per l'immigració amb la CM i la Federació de Municipis, però que es faci de veritat amb els municipis, un acord de com hem d'empredonar tots, i que sigui viable i que realment serveixi perquè els ajuntaments puguin fer la seva tasca de complir amb l'estat espanyol de registrar, però també de poder acollir dignament els nous immigrants i integrar-los a la seva població. Està d'acord amb aconseguir un pacte que llimi qualsevol diferència, que homologui tots els municipis a complir exactament igual, o bé la llei de base de règims locals amb tot el que diu, o bé el que es disposi si és que es modifica aquesta llei, alcalde? Aquest pacte ja existeix. I fins i tot abans del conflicte generat per la decisió de l'Ajuntament de Vic i del seu alcalde de canviar el que fins ara havia estat la gestió ordinària d'empadronament. És un acord que van prendre a la taula d'immigració amb el govern de la Generalitat, és un acord que ha estat la base del posicionament del govern de la Generalitat i que ha estat, i que estic segur serà, el que donarà la tranquil·litat i, en aquest cas, la seguretat jurídica administrativa als ajuntaments que han de gestionar, en aquest cas, el primer accés a un ciutadà quan arriba al nostre municipi, que és el padró. Per tant, ja existeix. L'acord existeix però no es compleix. Per tant, serveix un acord que existeix si realment després els ajuntaments unilateralment, malgrat haver-lo subscrit, no el compleixen? Miri, sap què passa? Que vostè entendrà que nosaltres, i en aquest cas el president de la Federació de Municipis, no opini sobre una decisió d'un alcalde o sobre la decisió d'un govern. Jo el represento davant de la resta d'administracions. El que li puc assegurar és que la immensa majoria, per no dir gairebé tothom, sap que té unes obligacions dintre del marc de la llei i que és evident que en les situacions concretes com l'Ajuntament de Vic, la ciutat de Vic, entre d'altres, perquè no és el que té l'índex d'immigració més alt, vostè ho ha dit, hi ha d'altres municipis que tenen molt més, o fins i tot barris o districtes de Barcelona que el supera més del doble. Jo crec que això no ha d'impedir el compliment de la llei, perquè és la nostra fortalesa davant de la ciutadania, el que nosaltres apliquem estrictament el que diu el marc normatiu i que no hi ha una altra solució que doni més respostes als problemes. No empadronar una persona, què resol? Quin és el problema que resol? Hi ha una solució diferent si no el padrones a la teva ciutat complint la llei que si l'empadrones? Jo entenc perfectament que la immensa majoria dels ciutadans, pel missatge que han rebut, sembla que és la solució de la immigració no empadronar. Realment aquesta és la solució? O el problema és un altre? La solució és, però, continuar empadronant, per exemple, a dotzenes de persones en un mateix pis? La solució és falsejar o fer un frau al padró amb unes dades que a l'hora de la veritat no són exactes? No, això també està regulat per la llei. I això sí que podem nosaltres intervindre. De fet, ho estem fent. Allò que diuen els pisos patera, vostè l'ha sentit alguna vegada. Això sí que es pot, evidentment, intervindre. Hem d'intervindre. I hem de localitzar fins i tot els pisos que són explotacions humanes. Vostè sap que a vegades s'ha trobat, els mitjans de comunicació han sortit, habitatges que estaven llogant habitacions per hores.
Això està perseguit, està en aquest cas... Molt bé, davant d'això, un ajuntament què pot fer i com trasllada aquest problema aquí, si és que ho trasllada? Perquè si aquest problema passa, diu l'alcalde de Vic, és perquè algú no compleix bé amb les seves obligacions. En aquest cas, el govern espanyol pel que fa a la llei d'estrangeria. Si la llei d'estrangeria és tan estricta i es complís en el seu límit estricte, no hi hauria una derivació fins als ajuntaments finals. Per què? Perquè no es deixaria entrar a qui realment acaba entrant, o se l'expulsaria eficaçment. Escolti com replicava l'alcalde de Vic a José Luis Rodríguez Zapatero i digui'm, sisplau, si vostè també ho subscriu. Sap molt greu escoltar el president de l'estat espanyol que digui aquestes coses, no? O sigui, si ets el president d'un estat, has d'entendre que has d'actuar en rigor i amb legalitat sempre. Si no posem ordre i legalitat en els nostres sistemes, no funcionen. Això és obligat. L'estat espanyol amb la immigració ha de posar ordre i legalitat. I, per tant, ell ha de complir, com diu molt bé, doncs, que no pugui haver il·legals a Espanya, i ell ho sap. Dient que no es pot deixar ningú sense sanitat i sense ensenyament, això és fer demagògia. I perquè no els dona treball també el senyor Zapatero, perquè no els dona habitatge també, i perquè no els alimenta també el senyor Zapatero, perquè no n'hi ha prou. Una situació tan important com aquesta, amb aquestes paraules, em trobo molt greu per part d'un president d'un estat. Senyor Bustos. Miri, la situació que s'està generant jo crec que no ajuda a ningú. De veritat, ara mateix estic tenint la sensació que al camp de batalla política, que ens supera a nosaltres, els alcaldes i alcaldesses, algú està posant l'accent en el camp d'una ciutat, de les ciutats, dels municipis. Nosaltres som els que estem treballant per gestionar una realitat que ens supera. Miri, jo no comparteixo aquells que diuen la política, diuen buenista, no? És un argot que s'ha instal·lat ara en el llenguatge polític. Recordem tots que la migració és una gran oportunitat i ara la migració és un gran problema. Ni era una oportunitat, segurament, com alguns deien, ni és un problema com alguns estan defensant. És una realitat que l'hem de gestionar. I qui està gestionant aquesta realitat? Nosaltres. Sense, moltes vegades, els instruments necessaris. Sense tenir la responsabilitat d'aquestes persones que han arribat i que estan al carrer nostre, a la plaça nostra, i que hem de gestionar-ho. Jo crec que no és la millor manera, aquesta, de gestionar una realitat complexa. No hi ha solucions fàcils, com diu el proverbi xinès. Quan algú pensa que la solució és fàcil a una situació complexa, s'està equivocant perquè no hi ha solució. I tenim proves de que no és la solució. Aquí, a França, quina solució ha fet i ha portat el senyor Le Pen amb aquest discurs que va instal·lar a França, o el senyor Sarkozy, quan va arribar a aquells barris dient faré fora tota aquesta gent d'aquí, què va passar? Que es van cremar no sé quants milers i milers de cotxes i es va generar una gran tensió. Va guanyar les eleccions, sí, però ha resolt el problema? De què estem parlant? De resoldre el problema als nostres municipis o de guanyar unes eleccions?